Aquests consells que dius que sovint donem a la lleugera són molt respectables i jo penso que tot el que es fa amb bona intenció s'ha de tenir en bona consideració. Però també penso que tot el que puguis dir-li a una persona malalta en un moment en què ella encara no se n'adona i no està disposada, no serà en va, però serà inútil. És a dir, no inútil en el sentit de que tirar pedres contra un sac buit, no. Totes les pedres que anem tirant al sac van fent que el sac vagi augmentant i no és en va. Però hi haurà moments de frustració en què tu diràs i entrarà per una orella i sortirà per l'altra, perquè fins que el malalt no és conscient del que li passa i es veu amb cor d'enfrontar-se a pors, angoixes i posar-se en mans dels professionals i a tractaments molt durs, no és... No. Diguéssim que les teves bones intencions no acabaran fructificant. Però, tot i així, no és en va. Vull dir, jo penso que cal, sobretot, que les persones que visquin de prop o que coneguin a gent que està patint una malaltia així, sobretot que facin saber que hi són, perquè evidentment, com sempre, el que necessitem és notar que tenim un suport. Per mi van ser bàsic el suport incondicional de la família, dels professionals, dels amics, que tot i corrent el risc de no entendre què passava, perquè és lògic, perquè que en ple segle XXI una noia sense cap problema aparent decideixi matar-se de gana, així, parlant clar, pot semblar il·lògic, però tot i corrent el risc de no entendre per què, ser-hi i perseverar en l'acompanyament aquest de ser-hi, de fer cas dels professionals, sobretot és molt important la intervenció professional, perquè a vegades és això que tu dius, doncs pensem, no, a poc ja anirem treballant. La implicació emocional en aquests casos no funciona, cal una intervenció externa que sàpiga de què parla, perquè l'amor és bàsic, és a dir, l'amor de pare i de mare és fantàstic i és imprescindible pel suport, però no per donar pautes d'actuació i per donar medicaments, diguéssim. Llavors, a vegades, quan al començament la manifestació física encara no és tan flagrant, diguéssim, fins a... Clar, quan ets un esquelet, llavors és bastant evident. Però al començament, quan es comença a restringir, penses, no, ja ho anirem fent. No, és molt important detectar-ho com més abans millor i agafar-ho a temps, perquè llavors guanyem temps en el sentit de que no deixem que la malalta es deteriori tant i puguem posar-hi solució abans. Sempre, i això és a base de parlar-ne molt i de pensar-hi molt, he intentat buscar-hi el sentit positiu, com evidentment és millor no haver-la passat, però el sentit positiu, la part positiva d'haver-la patit és que ara he fet aquest llibre, no? I que aquest llibre pot servir per ajudar, penso, a força gent, si no l'hauria fet. Potser la mateixa força que em va fer caure, perquè caure amb una malaltia així també requereix una força, de voluntat, digue-n'hi com vulguis, una força també que et fa sobreposar-te a pors i sortir-te'n, i després aquesta mateixa força, doncs, que un cop ha passat tot, han passat 4 anys, doncs et fa un dia una conversa, et fa decidir que emprendràs aquest projecte i que estàs disposada, que estic disposada, vaja, doncs això, a explicar-lo i a fer una mica de didàctica de tot això, des de la pròpia experiència, perquè jo no ni estudio psicologia ni ho pretenc, però sí que la pròpia experiència, penso, doncs, és molt potent per ajudar a entendre una mica què és l'anorèxia. Home, a mi penso que ara s'obre una etapa, en cap cas se'n tanca una, perquè l'anorèxia és una etapa tancada ja. A vegades em pregunten, això et serveix per tancar una etapa? No. És una etapa tancada, fa 4 anys que està tancada. Però sí que em serveix per obrir-ne una altra, que és la de acompanyar el llibre amb la meva explicació, no? A poder resoldre dubtes, poder ajudar persones que es senten perdudes, poder ajudar una mica a explicar en aquell moment aquell pare que veu que la seva filla comença a restringir i no sap com ajudar-la, doncs posar-me a mi com a testimoni de la superació o d'estar disposada, doncs això, a explicar una mica això, què és l'anorèxia i on acaba portant i com es pot superar i tot això.